Jo el veig més necessari que mai, perquè és el que ha dit el president de la CECOT, o sigui, el sector públic de per si no pot garantitzar que hi hagi una societat del benestar. Els empresaris també tenen aquesta responsabilitat i han de fer els possibles, cadascú amb la seva mesura, per contribuir-hi. A veure, jo penso que l'administració ha de facilitar el fet de col·laborar, no? I ha de fer fàcil, o sigui, l'accés de burocràcia no ajuda, però l'empresariat, com que normalment té la iniciativa, és qui pot tenir la visió, l'empenta de tirar endavant. Per tant, jo penso que junts, és el que es diu sempre, no sumen, multipliquen. Home, jo penso que és estar obert, o sigui, en molts casos, però clar, tant ho ha d'estar el sector públic com el sector privat. El sector privat, col·laborar també li pot representar un temps, i un temps és cost, per tant el sector públic li ha de posar fàcil, no li ha de posar traves, perquè aquesta inversió de temps s'ha de veure recompensada amb que els processos siguin àgils perquè es puguin arribar a resultats. Sí, perquè molts empresaris a vegades tenen tants reptes i tants, a vegades, problemes que poden estar molt sols. Si estan agrupats, sigui pel seu mateix sector o per projectes concrets, clar, t'ajuda a fer confiança amb altres empreses, que ajuda a que puguis entusiasmar-te, créixer i afrontar reptes molt més elevats. Però si ja no et coneixes i no crees aquesta base de confiança, és molt difícil que puguis plantejar coses junt amb els altres.